unes sardines, un poc de sulla, una miqueta de formatge, una miqueta així, una punteta de formatge. No sé com això encara no m'ho s'ha matat. E perché siamo già morti? I si ja som morts, per què tenc tanta gana? I set, i per què tenc son? Perquè tenc aquestes ganes d'agafar-vos des colles estrenyes és que ja som morts. Per què? La seva culpa encara em tormenta. Per què no em sé treure les caps a mort de mon pare? Per què? Encara pensa en el Felicity. Ah, la mia nave! La mia nave. Tallar, esbudellar, mutilar, quemar. Pero, è tutto legale, è tutto documentazione ufficiale. No m'il·lustra en la història de la guerra, que havia de recordar-me i recordar la meva tripulació, el valor i el honor militar que li és inseparable. Així és, senyor, que res més encarnissat del combat amb el Felicity era el vostre nom, el que jo cridava per damunt del flogó del combat. Es pensen que per disparar d'un tros lluny la sang no els esquitarà. Es pensen que els colps no els arribaran. I els colps sempre arriben, amic. Una vegada que us heu posat a repartir llenya, pot passar que n'arreplegueu de sobres. Sí, senyor Novelli, prepareu-vos per l'abordatge. E venga qui, dimoni disgustoso, avvicinati, così forse finiti. Al final, l'eternitat no serà tan llarga com